Ell ho explica en el seu diari. La millor alegria que tenia era rebre una carta i saber alguna cosa de la seva dona i del seu fill. No dic res a ningú, deia dels seus companys i això, però els marxarem. I va marxar aquí a fosc. Avui és un dia històric i avui és un dia feliç.